Els alumnes de l'Institut Blasco Ibáñez han celebrat avui un dia de Sant Valentí especial. Sota el lema Per un 14 de febrer solidari, els alumnes de quart d'ESO han organitzat una recollida d'aliments que destinaran a l'Economa de Càritas per ajudar als més necessitats. Es tracta d'una iniciativa solidària que han dut a terme per complementar la lectura del llibre de Jordi Sierra i Fabra, Material sensible, on han abordat les injustícies socials que hi ha arreu del món. Este any, en lloc de posar-nos en contacte amb alguna ONG de fora o això, va coincidir que estàvem veient un dia la vostra televisió i que vareu fer un magnífic programa sobre l'Economa de Càritas de Cullera, que fa una tasca impressionant i molt d'alabar, i aleshores cregueren que oportú que l'activitat solidària fora dirigida a la realitat més pròxima, a més tenint en compte la situació per la qual estem passant en aquests moments, i hem de tenir en compte que, per exemple, l'Economat proporciona aliment a unes 200 famílies d'aquest poble, que són uns 1.000 cullerencs i cullerenques, que és molta gent. Estem molt agraïts a la col·laboració de tota la gent, dels professors, dels alumnes, dels pares, dels mares, i també voldria fer menció la col·laboració del centre ocupacional, dels monitors, que ara vindran la seva furgona i ens emportarem tot aquest aliment per allà. Els alumnes s'han encarregat de dissenyar aquesta campanya de conscienciació que ha inclòs cartelleria i missatges recordatoris per les xarxes socials perquè tots, alumnes i professors, se'n recordaren avui de fer les seues aportacions solidàries. Vam llegir un llibre de Jordi Sierra i Fabra, de Material sensible, que parlava d'això, de la pobresa en els països subdesenvolupats i dels xiquets, i vam pensar en organitzar una campanya a Cullera per ajudar a l'Economat. I amb l'ajuda de pancartes i via Facebook i tot, ho vam organitzar a poc i avui així està. Tant una manera diferent de celebrar el Sant Valentí. Sí, exacte. Era per, no sé, em vaig triar aquest dia per a manifestar l'amor, però d'una altra forma, l'amor als altres, als més necessitats. La campanya ha sigut tot un èxit, cosa que demostra que la joventut cullerenca està sensibilitzada amb la problemàtica social de la pobresa i que cada vegada, per desgràcia, afecta més famílies.